Aquesta castanyada fa 5 anys que l'organitzem conjuntament, o sigui, l'Associació Cultural La Greda amb l'Associació de Veïns del Nucli Antic, i aquesta castanyada o aquest acte sorgeix una mica de la situació que nosaltres vam analitzar i ens vam trobar que estàvem entrant una mica en una imperialització de les festes no tradicionals catalanes i vam decidir com a Greda que havien d'anar en augment i per això aquesta reivindicació en forma d'acte cultural totalment popular i per denunciar això, que nosaltres, els catalans i catalanes, fem la castanyada i no fem el Halloween. Nosaltres pensem que la cultura és patrimoni de les persones i les persones viuen en diferents llocs del món, i cada lloc del món té la seva particularitat, la seva riquesa, i nosaltres que vivim als Països Catalans tenim les nostres tradicions i les nostres arrels i respectem totes les tradicions de tot el món, però el que no volem és que es deixin de fer les coses que s'han fet sempre tradicionalment en el nostre poble. Repartirem una 50ena de quilos de castanyes amb tots els participants, sobretot del concurs de dibuix, que aquest any ha estat l'any que ha vingut més nens i nenes. Em sembla que un total de 60 o 70 participants, vull dir que ho valorem molt bé i pensem de cara als altres anys afiançar aquest acte i sobretot millorar amb coses que no ho fem tot bé, evidentment, com la difusió o la manera de denunciar el que fem. Vull dir, bàsicament això i, no sé, com veieu, a part de ser un acte tradicional, el que ens il·lusiona molt és que és un acte intercultural, on hi ha els nous catalans, com alguns volen que els diguem, però que realment són catalans, no són ni nous ni vells, vull dir, són catalans i catalanes de diferent color de la pell i això ens motiva encara més en el nostre projecte i en la nostra manera de fer i de viure.